nosaltres hem fet també avui mateix, al saber que hi havia el desallotjament, és demanar a l'intendent dels Mossos d'Esquadra, que és qui correspon a aquest desallotjament, que ens permetés estar dintre del recinte per garantir el que es havia negociat amb la gent que ocupava aquesta casa, per garantir un desocupament pacífic. El senyor intendent, molt educadament, m'ha dit que la garantia era ell. Evidentment, per mi no és suficient garantia, perquè el desplegament policial sembla que haguem de desallotjar tota una illa de cases per algun altre esdeveniment. Aleshores, doncs, bueno, esperem que això s'acabi pacíficament, esperem que la gent que està visquent a dintre i que està visquent a dintre no hagi patit cap agressió per part de les forces d'ordre, i bueno, valorarem una mica més tard. L'associació de veïns ha donat suport sempre als nois, han participat de les activitats del barri, s'han cenyit a les normatives, però som una entitat més de la Festa Major, de la que jo soc el responsable, per exemple, i s'han cenyit sempre a les nostres, a les maneres de funcionar de tots. Per tant, per nosaltres ens anava molt bé tindre una tramuntaria, un centre social més obert i un espai lliure d'altres coses.